temple budista Higashi Hongan-ji, flors de lotus, nenúfars, carpes, plànol del recinte, porta d'entrada vista des del carrer, porta d'entrada vista des de dins del recinte, detalls de la porta d'entrada, detalls de les teulades, font d'aigua per esbandir-se les mans i la boca per a purificar-se abans d'entrar al temple. Vistes interiors del recinte. Columnes del temple fetes amb troncs de sugi. L'arbre sugi arriba a fer 70 metres d'alçada i 4 metres de diàmetre. Eren baixats amb l'ajuda de cordes fetes amb cabells humans. Es varen fer cordes amb cabells humans de 69 metres de llarg, 30 centímetres de diàmetre i 375 quilos de pes. S'usaven trineus de fusta per a baixar-los de les muntanyes. Vistes de l'interior del temple, el qual està xapat amb or. Maqueta que mostra l'estructura de pilars i bigues del temple.